I avui, amb motiu del Dia Mundial de les Malalties Minoritàries, volem conèixer la realitat d'alguns dels afectats. Per tant, establim contacte amb l'Associació Catalana de Persones amb Malalties Neuromusculars. Són 150 patologies que afecten la musculatura i el sistema nerviós, són cròniques i provoquen debilitat i pèrdua de teixit muscular. També poden associar-se a altres símptomes com fatiga, dolor, ceguesa, dificultats d'empassar, dificultats també respiratòries i malalties del cor. Andrea Felip és portaveu de l'Associació Catalana de Persones amb Malalties Neuromusculars. Senyora Felip, molt bon dia. Hola, bon dia. Avui és una jornada, no sé si sobretot reivindicativa, perquè totes les persones, no només de la seva entitat, sinó de la resta de malalties neuromusculars i malalties rares, també en general, pateixen el fet que, com que no són un volum gruix de pacients, la investigació i l'atenció sanitària no està a l'alçada de les malalties més comuns. Sí, exacte. Estem parlant de més de 7.000 malalties, però sí que és veritat que amb gruix de persones ja comencem a parlar d'un número important de persones amb aquestes patologies aquí a Catalunya, però també a la resta de l'Estat i, per tant, a la resta del món. Feia ara 5 cèntims sobre el que són aquestes malalties neuromusculars. Expliqui'ns una mica qui conforma l'associació, quantes persones hi ha afectades, sobretot en el cas de les malalties rares o minoritàries. El volum de persones és important perquè solen ser poques. I què és el que reclamen vostès? Nosaltres des de l'entitat ara estem atenent unes 420 famílies. Segurament hi ha bastantes més famílies també afectades per aquestes malalties arreu de Catalunya. I una mica la nostra tasca o la nostra missió principal és ajudar a la millora de la qualitat de vida. I això ho fem tant a través d'informació i orientació, perquè hi ha molt desconeixement, no només de les patologies, sinó també dels recursos que existeixen i dels serveis que els poden atendre, però donem molta importància sobretot a l'acompanyament i suport, perquè creiem que és molt necessari que inclús en el moment del diagnòstic, però abans també en la cerca d'aquest diagnòstic, totes aquestes persones puguin comptar amb un acompanyament, amb una mà amiga que els va orientant i que està aquí per escoltar-los i per ajudar-los en el que sigui necessari. I aquestes entitats sovint han de suplir el que potser hauria de fer l'administració pública i el sistema sanitari? Se senten en aquest sentit una mica més sols o més abandonats que una persona, per exemple, que tingui càncer? Les necessitats de totes les persones i famílies no estan 100% cobertes per l'administració, tot i que és una voluntat i s'han anat implementant noves polítiques socials per atendre aquestes famílies. És una realitat que no es cobreixen totes les necessitats. Llavors, com a entitat sí que intentem complementar els serveis de l'administració, els recursos públics, no només de socials, sinó també una mica orientats a salut, que no poden accedir o que, com comentaven abans en l'entrevista, per exemple, les llistes d'espera per dependència o graus de discapacitat, doncs al final retracen totes aquestes ajudes i el dia a dia de les famílies, el sobreesforç no es para. És a dir, per molt que estiguin esperant una resolució, les necessitats ja estan a dia d'avui. Andrea Felip, portaveu de l'Associació Catalana de Persones amb Malalties Neuromusculars. Moltíssimes gràcies per atendre'ns avui al Notícies en Xarxa. Molt bon dia. Gràcies a vosaltres. Adéu.